El Silmarillion, de J.R.R. Tolkien, editorial Proa. Diuen els savis que la primera guerra començà abans que Arda estigués del tot creada, i fins i tot abans que res hi creixés o caminés per la terra, i que, durant molt temps, Melkor s'endugué la millor part. Però, enmig de la guerra, un esperit de gran força i intrepidesa acudí en ajut dels Valar en sentir en el cel llunyà que en el petit regnat es lliurava una batalla. I Arda s'omplí del so de les seves rialles. Així ha arribat Ulques, el fort, la ràbia del qual bufava com un vent poderós, precedit de núvols i de foscor, i davant la seva ràbia i rialles, Melkor fugí i abandonà Arda. I hi hagué un llarg període de pau.